Penseu si voleu veure un assaig general de la festa que estic organitzant per al meu pare, a la qual potser també acudirà el nostre arxiduc, el rei Carles. No m'he presentat. Soc Llibert Fol de Cardona, fill del comte de Cardona. Molt bé, mestre Daniel, però no podríem introduir en el repertori algun minuet o alguna burré, que tot i ser francesos estan a la moda? Quant a la dansa, quan balleu acompanyats, no baixeu els ulls per veure si ho heu fet correctament. Mantingueu el cos ben dret i el cap ben alt, i no escupiu, i porteu sempre les mitges ben estirades i les sabates ben netes. Tornem?